El rei Carnestoltes i la vella Quaresma. Diuen que hi havia una vegada un poble que no era ni menut ni gran, ni bonic ni lleig. En aquest poble hi vivien dos veïns que eren ben diferents. Quan un, per exemple, estava dormint, l'altre es posava a cantar. Quan un netejava, l'altre embrutava. És que eren com la nit i el dia. Un es deia Carnestoltes i era gras, barruer, poca vergonya. El que més li agradava en aquesta vida, sabeu què era? Endrapar. Es passava tot el dia menjant i burlant-se, bé, passant-s'ho pipa. L'altra era la vella Quaresma. Aquesta dona era una dona velleta, alta, prima, com un pal d'escombra, i sempre anava vestida de negre com un corb. Un dia el Carnestoltes va decidir disfressar-se. Va agafar unes quantes robes amb unes cartolines, es va fer una màscara i, disfressat de rei, va presentar-se davant de casa de la vella Quaresma, que no sortia mai de casa seva, i va començar: «Vella del nas ganxut, sóc el rei de la disbauxa, ha arribat l'hora dels goluts, de ballar, fer gresca, vinga, surt del teu cau, vinga, que el món queda capgirat, sí, el gat quedarà atrapat per la rata, vinga, va, que ha arribat l'hora, vinga!» La vella Quaresma va treure el cap per la finestra i va dir: «Qui gosa trencar el meu silenci a aquestes hores? Soc el rei Carnestoltes! Vinga a ballar tothom!» I va marxar tot cantant: «Jo te l'encendré, el tio fresco, jo te l'encendré, el tio de paper». Bé, sembla ser que es va unir tot el poble. Tothom anava disfressat amb les seves robes, amb les seves màscares, i van estar bevent, van estar menjant. Diuen que en aquella festassa que va durar dies i dies, la mestressa ballava amb el criat i la criada amb l'amo. Quina festa que bé s'ho van passar, com van riure! I el rei Carnestoltes havia menjat tant que s'havia fet gros com una pilota, i de cop i volta se'n van recordar de la vella Quaresma i va decidir anar a visitar-la. Va posar-se davant de la casa de la vella Quaresma i va començar a ballar i a saltar. Vella! Vella Quaresma! Vinga! On està el sarau? Però clar, és sabut que si tu ets tan gros, no et pots posar a saltar així. Sabeu què va passar? Que es va fer un pet. Què dic un pet? Un patarràs. Un pet com una gla. Pota, plata, fum! Tothom va anar fins allà i quan van arribar allà, el rei Carnestoltes no hi era. I van trobar al terra un munt de cendra i fum. La vella Quaresma va obrir la finestra i va dir: «Això et passa per ser tan gros i haver menjat tant. Ara ha arribat el meu moment. Ara mireu els vostres rebosts. Què? No teniu res de menjar, oi?» Els vilatans es van mirar i van pensar: «És veritat, ens ho hem menjat tot, no tenim res a casa nostra per menjar». I la vella Quaresma va dir: «Doncs si voleu la meva ajuda, m'haureu de fer cas. I durant tantes cames com tinc, haureu de fer silenci. No podreu cantar, no podreu ballar i encara menys podreu fer gresca i riure. Silenci total! Durant tantes setmanes com cames tinc». La gent es va mirar i va dir: «Oh, què farem, què farem? Si feu això, tindreu menjar, us el donaré jo!» va dir la vella Quaresma. La gent va pensar: «Bueno, bé, 2 cames, no? 2 setmanes? Tampoc serà tant». «D'acord», van dir. Van acceptar. Però aleshores la vella Quaresma, que mai sortia de casa, va sortir de casa seva i va treure una cama. I va treure 2 cames. I va treure 3.
4, 5, 6 i 7 cames. La vella Quaresma tenia 7 cames i durant 7 setmanes van estar menjant una mica de pa dur i una arengada que els hi donava. Mare meva, quina gana que van passar i quin silenci i quina pena durant tots aquells dies. Però quan va acabar-se l'última setmana, en aquell poble hi va aparèixer una noia preciosa, amb el cabell llarg i daurat, que cada petjada que feia en el terra hi sortien flors. Es deia Primavera. La vella Quaresma, quan va veure la primavera, es va fondre com el glaç. I així acaba aquesta història, on un per massa i l'altre per massa poc, aquest pobre poble, va acabar sense esma per culpa del rei Carnestoltes i la vella Quaresma. Si t'ha agradat aquesta història, posa m'agrada i subscriu-te al canal.